Benvinguts i benvingudes a una nova edició de Pregunta a l'alcalde. Avui caminem pel barri de la Montserratina perquè justament en aquesta nova edició del Pregunta a l'alcalde teníem unes quantes preguntes relacionades amb aquests carrers. Alcalde, la María Alba y la Rocío nos preguntaban sobre la limpieza justamente de la calle Carles Saltés. Bé, estem canviant bàsicament tot el sistema de neteja de la ciutat. Hem fet una nova contracta i tant el que és recollida d'escombraries com el que és neteja s'ha incrementat molt en recursos, en persones també, i sistemes diferents, perquè un dels problemes que teníem era que no pots netejar igual tots els llocs de la ciutat, no? Llavors estem intentant afinar molt més, està començant tot just ara, acabem també de començar l'adjudicació per un servei d'inspecció, perquè és molt important el tenir control de tot el funcionament dels serveis, i per tant jo crec que substancialment tot el sistema, tant el que és recollida d'escombraries com que és de neteja, tota la ciutat, anirà canviant i els ciutadans aniran veient clarament les millores. Clar, estem incrementant persones, horaris de temps que estan les persones al carrer recollint, més baldeig. Ara, amb la sequera, el baldeig l'hem tingut que fer només amb aigua freàtica, però també tenim l'increment del baldeig diari a la ciutat, a molts punts de la ciutat, i la intensivitat també a determinats punts que teníem identificats que hi havia més problemes, o bé perquè passen més persones, com és el cas aquí, que és una zona, tot l'àmbit aquest de Doctor Reig i la plaça de Constitució, és un àmbit on moltes persones de Viladecans passen per aquí, és dels més intensius en quant ús, i per tant també s'ha de fer una neteja més intensiva. I per tant jo crec que tots aquests canvis, clar, no són tots de cop, perquè anem incrementant gradualment la contractació de persones, els nous mitjans, però jo crec que ho percebiran molt els ciutadans i ciutadanes de Viladecans. De fet, ja hi ha una part important de noves accions que ja s'han pogut veure al carrer. Doncs seguim caminant una mica més per aquests carrers i anem cap a Montserratina, cap al casal. Hem arribat ja al casal de la Montserratina. Alcalde, això és un refugi climàtic. Sí, home, ja fa un any que vam crear diversos refugis climàtics a la ciutat, en espais com aquest, i també, lògicament, el que estem és revisant els espais públics de la ciutat per incrementar al màxim els refugis climàtics en exterior, zones que estiguin el més acondicionades possibles, per passar aquestes onades de calor que cada vegada seran més freqüents. I a més, aquest mes o aquest any, aquest estiu, el Mercat de la Constitució també està d'aniversari. Sí, a més estem aquí en aquest espai que juntament amb el Mercat de la Constitució ara fan tot just 10 anys i demà farem moltes activitats que convido a tothom a que vinguin aquí a celebrar-lo. Home, va ser una fita important perquè era un espai que amb el temps també havia perdut una certa... es va concebre en un moment donat d'una manera i lògicament els temps canvien i els espais també han de canviar i el mercat amb aquesta ubicació i amb aquests serveis, doncs clar, guanya molt més. Doncs comencem amb unes preguntes que tenim que ens han fet arribar sobre els nostres carrers, sobre espai públic. Ens pregunten sobre qüestions de neteja, de zones verdes. La primera és la Noelia. Noelia, vecina de aquí de la Montserratina, comenta que nos han dado un premio a Viladecans por ser ciudad verde, el premio Green Leaf, que tenemos un montón de zonas verdes, de parques, que se están rehabilitando calles. Sin embargo, la ciudadanía se aprecia una falta de civismo, el tema del civismo. Hay alguna basura en la calle, algunos destrozos de mobiliario. ¿Se hace todo lo posible para mantener las calles limpias? ¿Se contempla alguna medida o alguna campaña para favorecer el civismo de los ciudadanos? Sí, porque al hilo de todos los cambios que se están produciendo en la limpieza de la ciudad, ya lo he comentado antes, de que estamos haciendo un incremento importante en los recursos destinados tanto a la limpieza de la calle como también a la recogida de basuras, y nuestra idea también es juntamente explicar todos estos recursos, todas las novedades que se están incrementando, también hacer más esfuerzo por concienciar a la ciudadanía. También es verdad que cada vez la gente es más cívica, yo creo que hace unos años sí que teníamos muchas más situaciones, sobre todo en lo que hace referencia a mascotas, era más indiscriminado, ¿no? Yo creo que ahora cada vez más están muy focalizados los puntos, cada vez son menos las personas que actúan de manera incorrecta, pero en todo caso vamos a hacer campañas, vamos a aprobar justo en este pleno
la nueva normativa de convivencia, que incrementa multas, que incrementa también, que contempla determinadas infracciones que antes no estaban suficientemente valoradas, ¿no? Y por tanto yo creo que en su conjunto pues en esto va a haber un cambio importante, tanto en la actitud de la ciudadanía como también lógicamente en los recursos que el ayuntamiento está poniendo. Estupendo. Pues Rosa, del Torrent Balleste, muy cerquita de aquí, nos pregunta también, tenemos la calle 2 de Mayo y alrededores llenos de cucarachas, que a las cuales al final llegan a entrar en casa a veces y es algo incómodo. Nos pregunta qué se fumiga en la zona, cómo van los tratamientos preventivos. Sí, todo esto se hace preventivamente, lo que pasa que es un episodio que junto a la sequía, con las lluvias torrenciales no se ha eliminado del todo, pero lógicamente en toda el área metropolitana, no solo en Viladecans, porque esto lo comentamos con los otros alcaldes y alcaldesas, está habiendo una proliferación de este tipo de problemas, ¿no? Nosotros lógicamente actuamos de dos maneras, una preventivamente y otra también cuando detectamos que hay un incremento, y aquí es muy importante la colaboración ciudadana, enviamos también recursos a poder combatirlos, ¿no? Y por tanto aquí por una parte hay toda la labor de prevención que en eso ayuda mucho un régimen de lluvias, un régimen de funcionamiento de la ciudad más normal, ¿no? Pero por otro lado también que los ciudadanos y ciudadanas nos avisen y nos puedan también alertar cuando hay situaciones que no hemos podido detectar o que no ha funcionado el sistema de prevención. És genial. L'Adrián és un nou veí del barri de Llevant. I ens explica que si tot va bé abans d'acabar l'any començaran a arribar els primers veïns. Diu que estan preocupats per la deixadesa abans de l'obertura oficial del barri de Llevant. El barri encara està tancat, diu que per això hi ha algunes males herbes, la majoria dels carrers comença a aparèixer ja potser algun grafiti, alguna mostra també d'incivisme, i ens pregunta si està pensat incorporar al barri la neteja programàtica, la vigilància i la resta de serveis que falta per començar. Sí, clar, de moment, diguem-ne, no hi ha una obertura perquè hi ha molts espais que encara no hem obert perquè no s'ha acabat i perquè encara no estan vivint els ciutadans i ciutadanes allà. Lògicament, quan comencin a viure les persones, s'obrirà tot el conjunt del barri, els sistemes de neteja ja estan començant, el que passa que aquí també les persones estan a llocs que no està permès l'accés, estan accedint amb mascotes, estan accedint, i això també genera problemes. En tot cas, les companyies que han fet les obres ens han de donar al barri i als carrers tot impecable i, per tant, en aquest sentit, no hi haurà problema. I en el moment que hi hagi el primer ciutadà o ciutadana, els serveis funcionaran totalment, perquè ja estan adjudicats, ja estan previstos i planificats. Per tant, en aquest sentit, que no es preocupi. Sí que és veritat que hem tingut encara queden per plantar arbres, perquè per la sequera no hem pogut plantar tot el que calia i tot el que volíem. També el que és el manteniment, per tant, dels espais ajardinats encara s'està fent mínimament, però torno a dir, això és responsabilitat també de les empreses que han fet l'obra i, per tant, en el moment que nosaltres accedim ja a obrir totalment el barri, a que quedi incorporat com un parc i un espai més de la ciutat, tots els serveis funcionaran correctament. Això que deies de la sequera també ens passa en altres zones, no? Tenim una altra pregunta que preguntava per la plaça Doctor Allende, que justament el tema de la plantació, oi? Sí, això ha passat bàsicament en tots els espais nous que hem generat jardineria nova o que tenien que fer replantacions, no les hem pogut fer per causa de la sequera. Moltes d'elles es tindran que produir a l'octubre, perquè clar, aquí depèn també perquè depens de les espècies del calendari. No pots plantar en qualsevol moment, no? Llavors hi ha espècies que ja hem perdut l'ocasió i ara hem d'esperar a que hi hagi un moment oportú per poder-les posar, no? I moltes d'aquests arbres que ara queden per posar, entre altres els de Salvador Allende, es posaran sobre la tardor, bàsicament, que és quan sembla ser que és el moment més idoni per fer aquesta plantació. Fantàstic. Doncs on em sembla que també hem de plantar alguna cosa és a la Rambla, que ja s'estem acabant les obres. La Clotilde del barri antic demana, ya que la Rambla está quedando un gran espacio de restauración y de paseo muy bonito, también estarán permitida la circulación de bicicletas y patinetes. Hay que vigilar la velocidad para que no circulen. Claro, bueno, es un vehículo que es nuevo en la ciudad, incluso la bicicleta, que llevaba mucho tiempo, pero ahora con la puesta en marcha de la Ambici y con la normalización del uso de la bicicleta en la ciudad, pues ha incrementado sustancialmente también el uso de la misma. También
se han incrementado y de hecho prácticamente todo Viladecans ya está cubierto o bien por carriles bici o bien por zonas 30, por calles que son zona 30, y lo mismo ocurrió con el patinete. Este sí ha sido un vehículo de nueva incorporación, de reciente incorporación, que ha generado muchos problemas también en convivencia, que dentro de la normativa nueva que vamos a aprobar en el próximo pleno están incluidos ya sanciones, está incluido también detallada cuál ha de ser el modelo de funcionamiento, y que aquí dependemos también de actualizaciones que se han de hacer a nivel del reglamento de circulación, que lo va a hacer el Estado. ¿Por qué? Porque ahora, por ejemplo, en el caso de los patinetes, al no llevar identificación, a diferencia de las motocicletas o a diferencia de la bici, que las bicicletas están señalizadas y están identificadas, es muy difícil el poder intervenirlas y el poder... Claro. Entonces, ahora el nuevo reglamento de circulación ya va a obligar tanto a un seguro como seguramente por las noticias que tenemos, como identificarlas. Además se ha de ir con la protección adecuada a las personas que hacen uso de estos vehículos y lógicamente también teniendo el cuidado necesario cuando pasas con zonas que son de convivencia entre peatones y vehículos de movilidad sostenible. Por tanto, todo esto ahora se va a aplicar tanto por nuestra parte el reglamento de civismo, la nueva ordenanza de civismo que establece ya las multas y incrementa muchas multas en temas incívicos que nosotros hemos detectado que es importante, y por otra parte también las medidas de modificación que va a hacer el Estado en el reglamento de circulación, que seguramente también van a ayudar mucho a poder combatir o poder frenar el incivismo con estos vehículos de movilidad sostenible personal. Pues siguiendo hablando de movilidad también, tenim unes quantes preguntes que ens fan qüestions o tenen dubtes sobre la zona d'estacionament regulat. Tant la Míriam des de Poblat Roca com, per exemple, també la Sílvia des de Torreroja ens demanen per què hem incorporat la zona verda o per què hi ha algunes zones que s'incrementa la zona blava, i potser aquí hi ha un dubte que planeja sobre moltes d'elles, que és la zona verda que és específica pels veïns serà gratis per sempre? Sí. Bueno, la zona blava bàsicament s'ubica a l'entorn d'espais on hi ha activitat comercial i per tant el que es preveu o el que d'alguna manera fixa és la mobilitat dels vehicles. L'important a la zona blava és que els vehicles estiguin una estona, poques hores, aparquin i marxin. Vagin a comprar... Hi hagi rotació, per tant que puguin haver-hi més vehicles en zones, doncs, per exemple, al voltant del barri antic, a les zones on tenim ubicada la zona blava. Diferent és la zona taronja, que el que fa és cobrir un aparcament o necessitats d'aparcament normalment a l'entorn d'activitats que venen moltes persones de fora, com pot ser amb la zona del barri Sales, tot el polígon d'oficines, totes les activitats d'empresa que ocupen molts espais d'aparcament, o en el cas de Can Palmer de la zona de Conill de Gavà, lògicament la presència de la Rambla, la zona peatonal de la Rambla de Gavà o els jutjats o tots els serveis que hi ha al voltant fan també que hi hagi més pressió de la normal sobre els veïns, i per tant dificultats d'aparcament. I per això també els veïns van sol·licitar, i ja portàvem temps treballant, que fiquessin mesures per controlar l'aparcament de persones que venen de fora amb el seu vehicle i ocupen espais dintre de Viladecans, i per altra banda per facilitar també l'aparcament dels veïns. La zona verda el que fa és facilitar l'aparcament dels veïns, perquè els veïns de Viladecans no paguen a la zona verda, només paguen les persones que venen de fora, i no es preveu que paguin. No veiem utilitat ni necessitat en què es tingui que pagar amb la zona verda, i per tant la zona verda no està concebuda per limitar l'aparcament, sinó més aviat al contrari, per limitar que vehicles de fora de Viladecans ocupin espais que poden ser necessaris, que són necessaris pels veïns. I la zona taronja sí que està pensada per convivint amb espais de la ciutat, sobretot en zones on tens més activitat empresarial i per tant que necessites un aparcament d'una durada una mica més llarga que la zona blava, però que també sigui limitat, d'alguna manera no puguis estar tampoc moltes hores. Seguim parlant del barri de Can Palmer. Tenim la Mariam. La Mariam ens diu que fa uns 3 anys va comprar el seu primer pis allà,
a nuestro primer piso en la zona. Como usted sabe, a día de hoy tenemos que hacer frente a un problema de alcantarillado que está afectando también a la estructura de los edificios y nos pregunta si usted tiene constancia de esto y si a quién se puede dirigir para que pues, les ayude en este proceso para tener la seguridad de que las estructuras y el edificio no se viene abajo. No, bueno, esto lógicamente hay los estudios pertinentes que yo creo que se han hecho por parte de la comunidad, porque son los propietarios los que tienen que revisar el estado de sus edificios. En todo Viladecans, todas las comunidades de propietarios son las que de alguna manera han de vigilar y han de conservar las edificaciones, ¿no? Otra cosa es el sistema de alcantarillado público, que lo hemos de adaptar, que se ha invertido precisamente en estos presupuestos, ya tenemos una dotación para hacer esta inversión de alcantarillado público, pero que requiere también que los vecinos en sus viviendas, en sus edificios, hagan también la recogida para poder conectar. Es decir, poco arreglaremos si nosotros tenemos el sistema público bien organizado, con capacidad y conectado a los edificios, pero luego los edificios no tienen los bajantes, no tienen su estructura bien ejecutada, ¿no? Y por tanto estamos haciendo una labor con todas las comunidades de propietarios que pueden estar afectadas o que de alguna manera beneficiadas, en este caso, por esta inversión del ayuntamiento, para que en el momento que nosotros acabemos las obras ya puedan conectar perfectamente desde sus viviendas. Pero claro, la parte que tiene que ver desde lo que es la vivienda con el interior, todo esto depende de los vecinos. Son ellos los que han de mirar tanto el estado de la construcción como también, lógicamente, todos los servicios, todos los accesos de los servicios al mismo. Seguim parlant d'educació, canviem ara de bloc. La Cristina, des de Can Guardiola, pregunta, ens demana sobre l'escola mediterrània, que diu que la seva filla ha estudiat ja a primer de carrera i portava allà ja uns quants anys estudiant abans, i ens demana si està ja previst, si tenim una data per les obres de l'Institut Escola o si hi ha algun tipus de novetat al voltant d'aquest tema. Sí, en principi la Generalitat, per lo que sabem, ja està treballant amb el projecte per fer les obres el més aviat possible. Ha sigut una llarga lluita perquè el problema de l'escola mediterrània i després de l'Institut Olímpia és que es volia eliminar. I aquí la pressió de l'Ajuntament i la pressió també de les famílies, any rere any, cada any teníem que estar lluitant perquè no s'eliminés aquesta escola. Quan s'estaven perdent places i s'estaven perdent nens i nenes a Viladecans, perquè han tingut una baixada important de la natalitat, però jo crec que aquí entre tots vam aconseguir mantenir, malgrat la davallada de la natalitat, aquesta escola que ara es veu lo necessària que era, no? I per tant, jo crec que aquí tots esperem ja que comencin aquestes obres, el terreny ja està cedit fa temps, està just a darrere d'on estan ara les actuals instal·lacions, tant de l'Escola Mediterrània com de l'Institut Olímpia, i a més serà un institut escola, és a dir, conviuran els dos dintre de l'espai, o sigui, serà un únic centre, no? I serà en aquest sentit el primer a Viladecans, que és l'Institut Escola, i esperem que el més aviat possible la Generalitat comenci les obres. Però jo crec que aquí la fita més important va ser, en moments que baixava molt la natalitat, vam aconseguir forçar que es mantingués aquest centre perquè nosaltres veiem que era necessari, que quan comencés el barri de Llevant necessitàvem tenir l'escola a punt. No podíem esperar després a pensar que s'havia de construir, i per tant jo crec que en aquest sentit aquesta fita s'ha aconseguit i ara ja el que hem d'esperar és que definitivament el centre es construeixi ja per part de la Generalitat i comenci a funcionar com un institut d'escola. Fantàstic. L'Anna, del barri antic, li preocupen les places de les escoles bressol municipals. Considera que són una mica justes i per això ens demana si hi ha previsió d'ampliació d'aquestes places i amb quins criteris s'atorguen els punts. Ella posa en valor que les famílies treballadores és qui més ho necessiten. Sí, les escoles bressol, hi ha una puntuació feta, a més això es fa d'acord amb altres ajuntaments, tots més o menys tenim la mateixa normativa i amb la Generalitat, i el que és veritat és que amb això ha hagut un canvi important. I és que, per començar, les escoles bressol no són competència dels ajuntaments, però els ajuntaments hem fet escoles bressol perquè la Generalitat no posava en marxa aquests serveis i finalment vam posar en marxa molts ajuntaments les escoles bressol que es van poder pactar
amb la Generalitat que s'incorporessin i que es pogués fer un acord per poder-les cofinançar, perquè no representés tant diners per les famílies i per l'Ajuntament, no? Per tant, actualment ja estan reconegudes dintre del sistema educatiu, però no només això, sinó que a més des de l'Estat s'ha aprovat ja, pràcticament s'està treballant per arribar a la gratuïtat des dels 0 anys fins endavant. I per tant, ara s'ha de fer una planificació per veure com es fa això. De moment el que es va fer va ser l'any passat ampliar als 2 anys la gratuïtat i ara el que s'ha de veure és com es programa l'ampliació de places, les futures places, què es fa, com queden les escoles bressols actuals i com coordinem amb la Generalitat i amb l'Estat aquest objectiu de fer gratuït l'ensenyament des dels 0 anys. Jo penso que per nosaltres és l'objectiu desitjable i que lògicament recolzem totalment. Una curiositat ara, la Yolanda, del barri de la Montserratina, diu que és mare d'una filla que va participar al Talent a les aules i que en canvi va veure a les teves xarxes socials que fèieu una trobada amb els professors i les empreses col·laboradores per donar-los les gràcies i demana per què no s'ha convidat aquí els alumnes, que són una peça important. Bueno, això és un detall que es fa... Bueno, el programa Talent a les aules és un programa molt important i molt interessant per nosaltres, perquè el que fem és estimular l'esperit creatiu i la iniciativa emprenedora dels joves de Viladecans, no? I el que es fa és un detall amb les persones de les empreses que col·laboren i que dediquen una part del seu temps sense tenir obligació a poder col·laborar a que el projecte tiri endavant. El que fem és oferir-los aquest petit detall d'una trobada amb un cafè i un dia pel matí amb els professors, amb la gent que d'alguna manera ha sigut les persones que fan possible aquest projecte, els professors, les empreses, torno a dir, i també, lògicament, les persones des dels serveis municipals que coordinen el programa. Clar, no es fa molt més extensiva perquè llavors ja estaríem parlant d'una altra cosa. Aquí el que es vol és significar l'agraïment de la ciutat a persones que no tenen cap obligació de fer-ho, que estan dedicant un temps a ajudar-nos a millorar la capacitat emprenedora dels joves de Viladecans. Anem amb l'última pregunta d'educació. L'Anna, des de la Torre Roja, i la Vanessa, des de Torrent Ballester, tenen situacions similars on ens comenten que des de principis d'any, on s'ha derivat el cobrament d'impostos a través de l'oficina de la Diputació, tenen problemes per poder pagar les escoles bressol amb els tíquets, amb els xecs d'escola bressol habituals. A què es deu aquest problema? Bueno, que aquests xecs normalment es fan d'acord amb les empreses que gestionen aquests xecs i clar, això s'ha de validar i per tant el que cal és que aquestes empreses, com ja tenim amb altres, o ja tenen la Diputació amb altres, validin amb un acord amb la Diputació per poder acreditar que aquests són correctes i es puguin utilitzar. Una altra manera més ràpida també pot ser que donin una compte corrent d'aquestes empreses a les quals es pugui carregar l'import del xec, però jo crec que el més ràpid és que aquestes empreses s'han d'homologar amb la Diputació. A més, servirà no només per Viladecans, sinó també per tot arreu on la Diputació, que és a molts llocs, en la majoria de municipis de Barcelona, fan els cobraments de taxes i impostos a través de la Diputació i, per tant, crec que el que han de fer és això, validar-lo perquè es pugui utilitzar. Un dubte més sobre taxes. L'Anna, del barri antic, ens ha escrit per dir que Viladecans es considera una ciutat verda, però en canvi hi ha altres ciutats que beneficien els cotxes elèctrics amb aparcament bonificat i aquí no, i ens pregunta per quin motiu. Bueno, els cotxes elèctrics en aquests moments ja tenen una bonificació des de l'Estat molt important en quant a retorn tant a nivell d'impostos com a nivell de subvenció. Per altra part, amb el que són... Aquí hem tingut un debat amb el tema de les zones blaves i les zones taronges, si havíem de beneficiar o no els vehicles elèctrics. I al final, clar, tu deies, bueno, per què serveix la zona blava? La zona blava serveix no per beneficiar un tipus de vehicle, serveix perquè hi hagi mobilitat, és a dir, que un cotxe aparqui i marxi i vingui un altre. Llavors, si un cotxe està bonificat, al final estàs permetent que estigui més estona que un altre. I per tant, com l'essència de la zona blava no és tant el tipus de vehicle, sinó la mobilitat en l'aparcament, el criteri que s'ha seguit i que tenen altres ciutats també és que la zona blava com a tal no han de beneficiar, o l'aparcament no han de beneficiar als vehicles elèctrics. Una altra cosa és que la ciutat està posant més punts de càrrega elèctrica dintre de la ciutat per vehicles, que estem incrementant els punts també
amb altres espais, que hi ha aquestes bonificacions des de l'Estat també a les persones que ho compren, però pel que fa referència a la mobilitat, és que no s'ha de discriminar un elèctric o un no elèctric, perquè al final tu el que vols és que aquella plaça tingui rotació. Parlem de serveis socials en una pregunta que ens fa arribar la Sara, del barri de Sales, y ens diu que té una situación, por desgracia, un poco difícil porque tiene 2 menores y necesita un poco de ayuda por parte de servicios sociales, y por eso nos pide, por un lado, si tenemos pisos de alquiler social, dónde se puede dirigir y cómo funcionan las ayudas en este tipo de situaciones. Bueno, aquí la vía de acceso a todos estos servicios son los servicios sociales. Es a través de la oficina de Camp Palmer, o bien a través también de la oficina de vivienda de Viladecans, en el caso de lo que son toda la gestión de las promociones tanto de vivienda protegida como las diferentes modalidades de protección, como la vivienda de alquiler. Viladecans se está programando y ya ponemos en marcha, ahora hace poco ya se hizo el sorteo de los primeros 22 pisos de alquiler protegido. En Llevant se están programando también, ahora ya se van a iniciar varios centenares de pisos de protección oficial también de alquiler, y además desde servicios sociales y desde los recursos municipales se están buscando también viviendas de acogida para personas que tienen situaciones singulares. Por tanto, en ese sentido, o bien a través de servicios sociales o bien a través de la oficina de vivienda, en función de cuál sea el caso, son las dos maneras de acceder a estas modalidades, tanto lo que son pisos o viviendas de contención o viviendas que han de servir para situaciones de emergencia o de urgencia, como también a toda la vivienda de alquiler que va a salir, a toda la que está saliendo protegida. Me parece que en estos momentos ya hay más de 600 familias en Llevant que han accedido a vivienda protegida a través de la oficina de habitatge de Viladecans, y como decía, va a haber también un incremento muy importante de una bolsa de muchas viviendas de alquiler protegido en la ciudad, y por tanto también a través de la oficina de habitatge hay que inscribirse para que cuando hayan los sorteos y hayan las nuevas promociones se pueda acceder. Acabem parlant de cultura, ja tenim la Festa Major molt a prop, i per això l'Àlex Moreno directament et pregunta, alcalde, com serà la Festa Major d'enguany i quines novetats hi haurà? Bueno, a la festa, el que intentem sempre a la Festa Major és molt complicat, perquè clar, hi ha molts públics, i per una part hi ha una part important, que són totes les entitats de Viladecans, les associacions, tot el que organitzen, des dels tornejos d'activitats esportives, passant per les activitats culturals, les entitats més vinculades al patrimoni local o les entitats que fan activitats amb ocasió de la Festa Major. És una part molt important del que és la Festa Major. I després el que tenim són escenaris diferents per públics diferents i per tant amb programacions molt diverses. Bàsicament a Ocellets són aquelles programacions més singulars que tenen un caràcter de qualitat però que són menys conegudes. Al Torrent Ballester normalment són les més conegudes o bé del passat o bé que són també covers o que són grups coneguts que tenen el seu cover, són de més de dinamització, i al Parc de la Marina normalment són les de més jove i de més gran públic. Mantenim aquest tipus d'organització dels espais i per tant enguany tindrem programacions de tots els públics als 4 espais i als diferents espais de la ciutat. Normalment la programació es fa amb un any d'antelació. Per tant, aquestes propostes que ella fa, jo les agafo, els hi passaré als serveis de cultura, perquè aquí sí, jo sí que no intervinc. I a més, jo als regidors també els hi tinc dit, que ells no han de dir res, que això la programació ha de ser tècnica, han de ser els professionals, els que saben també i els que d'alguna manera parlen amb els responsables, amb els promotors que porten els diferents grups i que en funció també dels recursos que tenim i en funció de com està el mercat, amb molta antelació, perquè estem parlant que han de fer la programació pràcticament a un any vista o menys. Jo crec que hi ha grups d'aquest any que ja es van contratar pràcticament a l'acabar la Festa Major de l'any passat. I per tant és una feina que costa molt i que jo crec que aquí s'ha de posar en valor la feina dels professionals de l'Ajuntament, dels tècnics de cultura i tècniques de cultura, que són els que programen. I en aquest sentit jo sempre els faig un vot de confiança. De moment aconseguim públics molt diferents. Jo crec que enguany hi haurà coses també molt singulars i molt divertides i que ara quan traiem la programació es veuran, però crec que hi haurà per tots els públics events més massius i events també, com deia abans, més reservats, però també per escoltar bona música en un espai més confortable com és el dels jardins de l'Ajuntament.
La Laia de la Torre Roja fins i tot ens dona alguna idea per crear algun festival nou de música, ara que està tan de moda el Sonar a Barcelona o altres propostes similars. A Viladecans ens hi animarem? Sí, ho hem pensat diverses vegades. Clar, nosaltres tenim un esdeveniment molt concret, que és l'Alt Carrer, que és de molta potència a nivell cultural, i és veritat que no tenim un esdeveniment d'aquestes característiques musicals, tampoc podem fer de tot, no? Perquè són molts recursos quan tu vols fer una cosa amb una certa importància. Però sí li estem donant voltes a tenir una proposta musical anual pels propers anys i estem mirant a veure si qualla o no, però fins que no la tinguem més o menys jo no la puc dir, però bueno, en tot cas jo crec que hem de veure com funciona aquesta festa major i segurament sobre alguna de les coses que veurem podrem fer alguna proposta musical. Doncs de moment ho deixarem aquí, marxarem uns quants dies de vacances i tornarem amb el següent Pregunta a l'alcalde de cara al mes de setembre. Molt bé. Ens veiem a la tornada. Fins a la tornada, que vagi molt bé, que tothom ho passi molt bé.